Han obert el semàfor. Blau. S'ha fet per les peces noves. Si no engega, t'empenyo. Blau, Blau, tramvia, blau. La renilla amb terrots. No moveré. Bueno, se lo ven. Hay café. Después Valencia, café. Perquè si jo té els pimpassos, sí que té l'oliverol. Sí. És l'últim dia que surt d'aquesta parada de l'avinguda de Tibidabo i nosaltres el que voldríem és que tornés ben aviat. Dissortadament no tenim projecte de remodelació, no tenim pressupost assignat, no hi ha calendari clar. Però clar, això